fort. Sí, que d'entrada ja em volia disculpar perquè és això, tan bon punt hauré de marxar perquè això comença avui al Mundial, aquest esdeveniment que, bueno, passen coses i hem de fer el burro i d'aquí a una hora he d'estar envoltat de mexicans borratxos que algun em tirarà cervesa per sobre i, bueno, és la meva feina i m'ho passo molt bé fent-la. De fet, em fa molta gràcia rebre un premi de Terrassa, però rebre'l sobretot aquí, perquè és una passada, perquè clar, al final la meva àvia, ojalà hagués aguantat un parell de mesos més, cago en dena, perquè, hosti, crec que hagués sigut un titular molt xulo. El teu net li donen un premi a les esglésies de Sant Pere, bueno, és tornapoll i s'hagués mort igual. Però de veritat, o sigui, li hagués encantat i ojalà avui hi hagués sigut, perquè és una il·lusió de l'hòstia. I a partir d'aquí, clar, jo cada dia sortia de casa de la meva àvia i baixava passant per aquí, cap al conservatori, que és on feia música. I per mi les esglésies de Sant Pere és que són part de la meva vida tota la vida i és fantàstic. He fet hasta gambarrades aquí, no sé si ho puc dir, però jo he sortit al diari de Terrassa per haver fet gambarrades que no se sap que he sigut jo. Però jo he fet gambarrades aquí que han sortit al diari de Terrassa amb tot el rigor i tot plegat. O sigui, és fantàstic. I de fet, res, la il·lusió que em fa, de veritat, rebre un premi del diari de Terrassa a les esglésies de Sant Pere, al costat del Francesc Mauri, saps? És tremendo. I al costat d'una campiona del món de trial, saps? Hosti, quina cosa més grossa, i jo. I és com perfecte. Res, a més, informar que el meu pare, cada cop que surt el meteosat al temps, treu el cap, surt de casa, treu el cap, fa així i diu ja he sortit a la tele, que és una cosa que em feia gràcia dir avui aquí. D'entrada, això, gràcies a tots els que heu vingut de part de la meva família, el meu pare, la meva mare, el Flore, la Pilar i l'Àngel, que avui he sabut que aquesta T la va dissenyar l'Àngel, que era el meu tiet, i dic, hòstia, i avui em diu, però aquesta T l'he fet jo, per què no m'ho deies abans, això? És fantàstic. I m'ha fet com molta il·lusió. I sobretot, doncs, això, moltes gràcies a la Nausica, fa 2 hores estava a Parets, que l'hagués anat a buscar a Parets o l'hagués anat a buscar a on fos, perquè necessitava que avui fos aquí, perquè, bueno, és que el meu pilar, en fi. Res, moltes gràcies a tots per haver vingut i que no sabeu la il·lusió que em fa haver rebut això i disculpeu-me que ara marxaré, però m'he d'emborratxar amb uns quants mexicans. Moltes gràcies.